Hola, hola, bona tarda, gràcies per ser-hi. Soc Salvador Llopart, el ponent de cinema de l'Ateneu, i avui anem amb una mena de col·laboració especial amb el Parlament Europeu, anem a projectar la pel·lícula Alcarràs. Una pel·lícula que, com bé sabreu, de Carla Simón, que va començar la seva carrera, podríem dir meteòrica, al Festival de Berlín de l'any 2022, on va guanyar l'Oso d'Oro, no? La millor pel·lícula. Va continuar amb els Premis Goya, 11 nominacions, Premis de Cinema Europeu, 3 nominacions, Premis Feroz, que són els que concedeixen els informadors, els periodistes de cinema, on estava nominada, va guanyar la millor direcció, Festival de Màlaga, i Premis Gaudí, on va aconseguir 5. És una carrera espectacular. Després, bueno, ja, quan veieu la pel·lícula i si vulgueu us podreu després quedar a comentar les característiques de la pel·lícula. Tindrem un convidat especial que no estava previst i és el productor de la pel·lícula, que és Tono Folguera. Carla Simón no ha pogut venir, ha excusat la seva presència, però tindrem a Tono Folguera, que no és només el productor d'aquesta pel·lícula, sinó que està darrere de la producció de moltes i moltes de les grans pel·lícules catalanes que s'han fet en els últims, diria jo, 15, 10 anys. Això és com a complement del Premi Veritable, que és la projecció d'aquesta pel·lícula i que d'alguna manera acaba el seu recorregut, diguem-ne, de premis aquí. La projecció que anem a veure ara, com he dit abans, està patrocinada o recolzada per el Parlament Europeu i forma part d'uns premis que el Parlament Europeu concedeix cada any, que són votats pel públic. Esteu assistint a una projecció competitiva, diguem-ne d'alguna manera, i si voleu votar heu de buscar a internet la pàgina del Parlament Europeu on posa Premis Lux i allà podeu votar el que us hagi semblat. Passem directament a la projecció i si us convido després a quedar-vos amb el productor de la pel·lícula. Gràcies. Canto per un amic meu que per mi ha perdut la vida, que per mi ha perdut la vida. Bueno, som pocs, però us demanaria un aplaudiment per la pel·lícula i per al productor, Tono Folguera, que ha vingut de sorpresa. És el bonus, això que es posa a les edicions de DVD, no? És el bonus que tenim amb aquesta projecció. Espero que sigui una sorpresa. Deia al principi de la projecció que d'alguna manera aquesta projecció acaba el recorregut de festivals i de premis de la pel·lícula, perquè com saps està dintre aquesta projecció, dintre dels Premis Lux del Parlament Europeu, que la gent pot votar per la web, i, o sigui que és un concurs, diguem-ne, obert. Jo crec que ja aquí sí que acaba una trajectòria, podríem dir, triomfal de la pel·lícula. Bueno, també amb els seus moments agridolços, també a nivell de premis, perquè tot, sí. Encara ens recordem dels Goya. O sigui bueno, però no són les candidatures. No. Com és això, sí. El Debe y el Haber, jo crec que està ben reconeguda la pel·lícula, i si no és la mateixa pel·lícula, que parla per si mateixa. Felicitats per la pel·lícula, evidentment. Jo no l'havia vista encara, o sigui, em reservava veure la pantalla, no, però com pantalla. Ser. Circumstàncies de... L'acabo de veure ara i... I bueno, les virtuts que té la pel·lícula són evidents des d'un punt de vista cinematogràfic. És una mirada, això que hem donat a batejar com el neorruralisme, no? Però que no és un ruralisme innocent, no és bucòlic, no. Aquí hi ha molta actualitat, podríem dir, no? És una mirada el que representa el camp i la vida al camp, però en aquests moments, no? I després... el cinema que hi ha dintre d'aquesta pel·lícula, perquè d'alguna manera és tan, jo diria, tan de cinema com podria ser el Padrí. Una família amenaçada, la seva manera de viure. Aquí al final jo no sé com no agafa la retallada i surt allò en plan sicilià, però hem vist drama, hem vist alegries, hem vist un... Bueno, molt, cap
jo diria que cap dels enquadraments cinematogràfics és innocent. Hi ha molt de cinema aquí, sí, sí. Tot i que sembli, i que ella tingui aquesta, Carla Simón tingui aquesta capacitat de, com diria jo, de que em sembla que ho està mirant per primera vegada, però darrere d'aquesta innocència en la mirada, jo diria, no sé si estaràs d'acord, sí, que hi ha un treball brutal. I després està la màgia. La màgia és aquests nens, que jo no sé com ho fa, que treballin amb aquesta naturalitat. Hem de dir que tots són, vull dir, que no són actors professionals, ni molts menys, no? I, o aquest Quimet, que el Sergi López l'ha vist? És que és Sergi López, sí, o sigui... Sí, sí. No sé, això és el primer comentari. Ara no. Jo et diria que comentessis això que t'he dit, però com va arribar aquesta pel·lícula? Per què vas decidir participar-hi? Sí. Primer, abans, perquè no se'ns oblidi, el que comentaves una mica de la, el Carràs sembla una pel·lícula, és veritat, molt senzilla, molt com un documental, sense grans complexitats a nivell de dispositius i de producció, i és tot el contrari. És una pel·lícula que té una feinada terrible per part de la Carla, sobretot, i un esforç per part també dels productors. I si s'ha aconseguit això no és per casualitat, vull dir, és per feina de la Carla, que va convertir a tot aquest grup, aquesta família, en actors. Cap d'ells, excepte la germana, la germana que ve de Barcelona, és la germana de la Carla Simón i és l'única que es dedica professionalment a ser actriu, però tots els altres no en tenien ni idea i això es va aconseguir perquè, bueno, és la Carla Simón, ens va ajudar a tenir un pressupost més que digne i li va permetre, vam estar quasi bé un any i pico de càsting buscant tots els personatges i 4 mesos d'assajos. O sigui, la Carla es va llogar una casa allà, vam llogar una casa i va fer, a més, un mètode molt... És que és molt llesta. Yeah. Llavors anava juntant-los amb nuclis familiars. Primer feia que es coneixia durant un temps, jo què sé, la parella, no? Després el padrí, després els fills, els tenia unes setmanes actuant i fins al cap d'un parell o 3 mesos no els va juntar tots. O sigui, van construint primer els nuclis individuals, no? De parelles i de famílies, i després ja els va juntar i amb aquests 4 mesos els va convertir en actors i els va convertir en una família. Que, de fet, quan vam guanyar l'Os de Berlín, la sorpresa del jurat va ser quan es va enterar que no era una família. O sigui, ells estaven convençuts de que era una família de veritat. I jo crec que és el gran mèrit de la Carla, no? d'haver aconseguit aquesta naturalitat, aquest treball amb els nens. Però això requereix... Molt de treball. És que la naturalitat és el més complicat d'aconseguir, crec jo. No? Sí, ella ho aconsegueix. Per això et dic, parlem de cinema i després parlem de màgia. Sí. Aquí hi ha molta màgia. No? I un guió molt sòlid. Jo sempre també m'agrada, per exemple, la Carla o un director com a Carlos Márquez Marcet, que és algú que deixa molta llibertat als actors en el set per improvisar diàlegs. Però la improvisació en cinema funciona d'un guió supersòlid. O sigui, tu pots fer els actors que es desviïn d'uns diàlegs que tens marcats quan el que tens és molt bo. Quan l'actor està confiat, sap que té molt clar el que ha de dir i el que ha de dir s'ho ha cregut i li ve de gust dir-ho i està convençut. I aleshores és quan, ostres, es poden fer... Bueno, i ara com ho diries si i vas improvisant... I és quan surten aquestes coses tan boniques. Moltes vegades d'improvisacions surten diàlegs que potser no estaven escrits amb tanta brillantor, però que eren molt bons ja de per si. Llavors, la improvisació també que hi ha aquí de la família ve d'un guió, encara que no ho sembli, un guió molt, molt estructurat i molt treballat. Jo crec que precisament ho sembla perquè té aquesta naturalitat. No hi ha cap lloc comú. Està tot treballadíssim. Però hem entrat a saco amb la pel·lícula, però no hem parlat del Tono, que el Tono Folguera, que... És que estic mirant aquí, fixa't, estic mirant el teu currículum. No. Acaba d'arribar de Cannes, sí. On la seva pel·lícula ha estat reconeguda a la quinzena, que és com una secció paral·lela, però bueno, forma part del que representa Cannes. Recorda'm el títol... Creatura. Creatura, sí. També és una pel·lícula... També, és una pel·lícula de que... Jo no l'he vist encara. No, encara l'ha vist molt poca gent. Molt poca gent, però que és... Sí, se'n parlarà, sí, no? Sí. Jo espero que sí. És d'aquestes que es diu polèmiques? Bueno, més que polèmica, jo crec que és una pel·li que obre el debat, obre molt debat. El que hem detectat aquests dies amb la poca gent que l'ha vist és que és una pel·lícula que, bueno, a grans trets parla de com l'educació
que reben les dones les condiciona, les condiciona amb les seves relacions afectives quan són pues, adolescents o adultes. No? La manera en què eduquem els nostres fills, com a les dones, la diferència d'educar un noi o una noia, acaba condicionant molts comportaments i moltes maneres de relacionar-se doncs, amb la parella, especialment. I això sempre s'havia fet des del gran trauma, no? O sigui, sempre d'abusos sexuals, o sigui, dones amb molts problemes que venien de, molt, de coses molt fosques, i l'Helena Martín ho ha fet d'una família que pot ser qualsevol, la família catalana, xulíssim, superprogres, que estiuegen a l'Escala, una família sense cap problema, i com aquí també no, es produeixen uns rols masclistes que sí, condicionen la manera en què les dones afronten certes relacions. I és a mi com a pare, i perquè bueno, et sents interpel·lat allà directament i criticat, i és veritat que et vas veient allà jutjat, doncs, però des d'un punt de vista com molt, molt acceptable, no? La manera que em jutgen a mi, i llavors t'obre molt el debat, moltíssim. O sigui, és una pel·li doncs, per tenir debat i debat, però doncs, tant com aquesta. Guardem aquest debat per quan arribin criatures, que em dona tota la impressió que és com allò de l'elefant al mig de l'habitació, que mai t'havies fixat, però està allà. Totalment, no? Exacte. Doncs esperem aquest elefant, que ara tenim un anem altre. Anem al Carràs. Però comencem per situar el que deia el Tono. Cannes, Berlín, amb el Carràs abans. Jo crec que durant anys ens hem anat veient abans dels Premis Gaudí, per exemple, i jo ja no li pregunto si està nominat o no, sinó quantes nominacions tens, no? Perquè jo crec que és l'home que té més Gaudís, potser, o tu sí, portaràs la comptabilitat, no sé, no però tens porto, uns quants. Però sí, jo crec que dec ser o jo o l'Edmond Rock també. Que és esteu una allà, altra, no? Sí, o sigui, que és una figura capdalt. No et preguntaré on els fiques. Estan allà, però a l'oficina tots, eh? Menys, hi ha un que no tinc, el del Petitet. Recordeu el documental del Petitet, del gitano rumbero que anava a fer... Que el té ell, me'l va demanar un dia i encara el té. I se l'ha quedat molt... Molt content. No faré l'acudit dels... No és políticament correcte, però ja saps per on aniria l'acudit, no? Ens vam conèixer quan el documental... No sé si te'n recordaràs, a Sant Sebastià, quan vas presentar el documental de Cullera... Bicicleta, Cullera, Poma. Ai, que no te'n recordes, ja. Sí, que me'n recordo, Cullera. Ja, no? Però és que fa... Bueno, poca gent el pot repetir, no? Recordeu, és el documental del president Maragall. I allà va començar una carrera que jo diria, no sé quantes pel·lícules... Moltes, desgraciadament. Moltes. És una, ha generat, i jo diria que és un dels pilars del cinema català. Bueno, jo sempre dic que he tingut la sort de... I no és tan olfacte com sort de rodejar-me... Venia una onada de nou talent de fa 10 anys i tenies dues opcions. Sí. Una, mirar-la així i fer així i ofegar-te. I l'altre, tu, agafar-te una taula de surf i posar-te a surfejar amb ells, encara que sigui una mica patosament, i jo és el que he fet, posar-me al costat d'ells, d'ella sobretot també, sí. I acompanyar-les amb les pel·lícules, i mira, i la veritat és que han sortit força bé de moment. I en títols arriscats, en principi, és a dir, sí, que sí, no, sempre, no tenien... Sí, perquè si no és avorridíssim, si no arrisques... No sé si dintre del... Tornem a la pel·lícula, que és el que ens ha reunit aquí. La seva presència el comprometem públicament a que torni, perquè parlem aquí de... Triarem pel·lícula i triarem... Però jo crec que el tema seria una mica parlar de la situació del cinema. Sí, del cinema en català, a mi m'encanta parlar. Això ho deixem per la pròxima temporada. Venga. Si teniu algun tipus de... qüestió, interès, dubte, inquietud al voltant d'aquesta pel·lícula, sisplau, és el moment... Si no, jo alguna pregunta? Us explico el que sigui, eh? Sí. Mira, per allà. Vaig a portar el micro, espera un segon. Jo crec que són pocs, Sí, bueno. Bueno, potser ho sentireu. Perfecte. T'acosto. Gràcies. Moltes gràcies. Primer, que la pel·lícula costa una mica d'entendre. Sí. Això, una miqueta. M'ha passat a mi, potser no li passa a ningú més, però a mi m'ha passat una miqueta, això una. I després, he vist la meva sensació, clar, jo sóc de ciutat, o sóc urbana, i aquesta, la rudesa de la vida... amb els animals, per exemple. I jo penso que això,
precisament quan estan arrencant i estan destruint tot el seu univers, tot el seu món, ells tenen molt clar qui és el més fort sempre. No sé si m'entens. Per això no es posen davant d'alguna manera. Perquè jo he pensat, bueno, ara no sé, alguna cosa heroica, no? I anirà l'avi, doncs es posarà davant del... Però, clar, llavors he pensat, no estaria dintre, diguéssim, de la lògica ni de l'harmonia d'aquest món, sinó que el més fort guanya, i si tu tens una escopeta, doncs mates un conill i tens una vaca allà lligada, que és una tortura, i que pregunta la nena, pregunta què li passa, i l'avi diu no ho sé. O sigui que, saps, aquesta rudesa també l'he comprès. Vull dir que d'alguna forma, és la llei del més fort el que he vist aquí. Saps sí, què vull dir? Ho comparteixo, o sigui, bastant. He vist aquesta, la llei del més fort, i que ells, doncs, a l'hora de la veritat... També poden... són víctimes de la llei del més fort. Clar, poden plorar el que vulguin, però la llei del més fort la tenen tan clara, la tenen tan interioritzada, que és a partir d'aquí que jo puc comprendre tota la pel·lícula. Sí. És a partir d'aquest concepte personal, eh? És molt interessant. Evidentment, la pel·lícula no podia tenir un altre final, perquè el final que està succeint a la pagesia d'aquí i de tot el món és aquest, no és el que ens agradaria veure, i si hagués sigut un altre tipus de gènere cinematogràfic, potser ens haguéssim permès el luxe de fer una pel·li més heroica amb un final feliç, no? Però la realitat és que estan perduts, i realment costarà molt revertir-ho, això. Que també, que som urbanites, però... jo sempre explico, i crec que molta gent urbanita, ciutats que hem anat presentant la pel·li Connecta, els camps de préssecs poden ser el colmado d'aquí, del carrer Santana, el dia que tanqui, o jo què sé, les poques botigues que ens queden aquí voltant. Vull dir, les pèrdues de les personalitats dels nostres barris és exactament el que els hi passa amb ells també, que perden, els foten fora pel lloguer, no és, en comptes de conrear les terres, és la botiga de tota la vida del barri. O sigui que la gent de ciutat jo crec que també es pot sentir connectada. I el que dius de la llei del més fort, sí, jo crec que i, per exemple, jo una polèmica que tinc darrerament amb els meus amics d'Alcarràs és sobre els conills, precisament, perquè jo sóc molt dur amb el que està passant, no? També donaria per un altre dia un debat, no? Sobre aquesta mania persecutòria contra qualsevol animal salvatge que ens envolta la societat, no? Ja siguin senglars o siguin conills. Clar, hi ha el follon dels conills a Lleida, però és que fa 2 anys a Lleida es van matar 1.700 guineus. Llavors, clar, i van ser ells també, perquè guineu que veuen, guineu que li foten un tret, i dius, a veure, hòstia, en quina ment cap que teniu un merder de conills i veu matar 1.600 o 2.700, que està censat, de guineus. Llavors, hi ha una mica també de responsabilitat. I sí que és cert, jo no havia fet aquesta reflexió, però que la pagesia en aquest país encara és la llei del més fort. Realment, la relació amb el medi és una relació... Però és que és complexa i dura. Però és que és la relació, sí. És a dir, el que passa, jo crec que la gran diferència, com deies tu, amb els urbanites, és que a nosaltres se'ns nega la visió aquesta, però existeix. O sigui, pots dir que tens una vena als ulls, perquè, per exemple, pensa en les granges sistemàtiques industrials. Clar. Milers i milers de vaques com aquestes que has vist a la pel·lícula, que almenys té una família al voltant que es preocupa, que estan allà enxufades, endollades amb cables i ja està. No, però hi ha un tipus de pagesia que es reivindica, que encara tenim a Catalunya, pobres, que són sobre els que més estan patint, que precisament ells sí que tenen, hi ha un tant % de pagesia al Pirineu i a moltes i altres llocs, que sí que reivindiquen una relació amb el medi molt més respectuosa i molt més en harmonia, i se senten part del seu entorn i tenen una relació molt diferent. Jo vinc de família de pagesos al Pallars i la relació d'ells ha sigut... O sigui, fora de la casa i del camp tot és l'enemic. O sigui, no hi ha... qualsevol cosa és l'enemic. No hi ha res amable. I jo recordo, jo abans... Bueno, soc ornitòleg i m'encanten els ocells, i abans em dedicava a la fotografia de natura, i jo, vaig ser jo el que els hi va veure, hòstia, que tenien voltors, trencalós, ofrany, hi havia una passada d'ocells allà, i des de que... Bueno, es van adonar, aleshores eren ells, ja al cap d'un... Primer es mataven i després se'n van adonar, hòstia, que venia jo amb uns anglesos i uns americans a mirar i flipaven i deien, joder, i això ho tenim nosaltres aquí. I llavors, per exemple, van canviar i des d'aleshores pues, ja són superfans dels voltors, de les àguiles i de tot això, no?
Vull dir que aquesta relació no hi és a molta pagesia catalana i en aquesta zona de Lleida és una relació àrdua i dura, de la Lleida més fort. Jo no havia fet aquesta conclusió, però és cert. És que això és el primer que... Sí, sí. Sí, sí. O sigui, que... Sí. Ja, ja, ja. Sí, sí, això va ser una discussió que vam tenir amb la Carla i jo. Sí, perquè jo estic casat amb una nord-americana, com tu bé saps. I clar, la pel·li s'havia de distribuir als Estats Units i volíem que tingués recorregut i als Estats Units matar conills. Aquí ho tenim més assumit perquè ens els fotem, però allà ni se'ls mengen. La majoria del país són mascotes i no poden entendre que es mengin els conills. I en feia angúnia de que poguéssim tenir problemes i de fet vam rodar com Déu mana, que bueno, el Jordi Pujol, el Quimet, cada cop que quedem hi ha un debat, se n'enfot de nosaltres de que no li vam deixar matar els conills de veritat aquella nit, no? Perquè no podíem matar conills en una pel·li, perquè llavors és que no l'haguéssim pogut estrenar si algú s'enterava que havíem matat un conill, que perquè les normes són així. I no en vam matar cap i va ser, bueno, rodar allò va ser un infern, vam trigar. Diu, me cago en Déu, però si això... I el tio no ho entenia. Diu, si agafo l'escopeta i això en mitja hora ho hem rodat. I allà amb un tio que tenia conills deixant-los anar, uns morts amb filferros, vull dir, va ser un xou. I venia d'aquí. Sí, el que deies tu, no? Està venint com una onada de, no sé si dir-li, ecologisme conscient, de replantejar-se la relació amb el medi. Però l'exterior, la natura, sempre ha estat l'enemic. Sí, sí. Això és una qüestió de milers i milers d'anys que, humanament, jo crec que és un dels debats que tenim centrals ara a la taula, no? I que està canviant des de la nostra perspectiva i des de la perspectiva de la gent de la pagesia, no? Però jo crec que per ells és més... perquè estan més en contacte, o sigui, no per la gent de ciutat, que per nosaltres pot ser de vegades un debat intel·lectual, abstracte. No, per ells és una qüestió concreta. I matar o no matar un conill és una manera diferent de viure, no? De viure i el seu mitjà. O sigui, i jo crec que és un dels debats polítics que marcaran els pròxims anys, no? Com han estat marcats ara per la, jo diria, per el feminisme, d'aquesta importància, no? Sí, sí, sí. És una necessitat que la ramaderia estigui lliure i no cal que tingui, bueno, que tingui tant de benefici, que hagin d'estar estabulats. Vull dir, seria un benefici absolut per tots. Totalment, però tenim les a perdre, ho saps, no? Vull dir, ja ho veuràs. No. Mira, i si et fixes a la película... El que ens ve per... hem avançat amb el feminisme i mira la reacció quina és. Resulta que la gent està fins... Bueno, sí, jo, en fi. No, i estem parlant d'economia. Fixa't al final les lluites que hi ha per 2 cèntims, el que representa de diferència per al seu nivell de vida. Sí, bueno, ara amb la llet estan destrossats. I això la pel·lícula ho reflecteix, no? Sí. Però parlant d'ecologia, també la pel·lícula fa una reflexió, em sembla que molt realista, sobre l'ecologia, no? Sobre l'instal·lació de les plaques. De vegades... la paraula ecologia ho ha cobert tot, però aquí veiem que és una qüestió també d'interessos creats. Hi ha una crítica, també al principi, també quan sobre guió també m'incostava criticar les plaques, no? Perquè dius, òbviament, són una de les solucions que han d'haver-hi, és que no passa per les plaques solars, òbviament, però després veus el que està passant justament ara amb les plaques solars, que és exactament això, que una cosa que podíem haver fet bé, doncs l'estem fent de la pitjor manera, que és amb camps de plaques gegantins, carregant-se conreus, destruint pobles, quan està i matxacant paisatges ben conservats, quan es podrien posar les plaques a paisatges matxacats. L'altre dia veia un estudi, per exemple, doncs el famós canal Segarra-Garriga, no? Doncs, mira de quilòmetres que són, doncs perquè no el cobreixes tot el canal tapat amb plaques i ja tens quilòmetres i quilòmetres. O sigui que hi havia o comunitats energètiques una mica més contingudes. Jo soc d'un... Bueno, soc visc en un poblet molt petit, la meitat del meu temps, que es diu l'Estor, a Pujalt, a prop de Calaf, i ara ja ens fotran en un poble que som vivint 50-60 persones, 140 hectàrees de plaques, i com que la llei les permet ficar 500 metres, els malparits les han fotut a 500 metres, o sigui, en una zona totalment despoblada, que la fiques 500 metres més enllà i no veus res, no, com que no hi ha normativa i és salvatge i és empreses de Florentino Pérez i companyia,
és el poble rodejat de plaques, sense cap mirament. O sigui que també això ho farem malament, òbviament, i ens encarregarem el país i després d'aquí 10 anys, quan el tinguem encarregat, diguem, hosti, per què no ho vam fer a tots aquests terrenys destruïts que... Això són temes que toca la pel·lícula i que abans parlàvem d'aquesta onada, si podem parlar d'onada, tampoc són tants títols, però que estaria representat, evident, per Alcarràs, Asbestes, d'alguna manera, amb un altre plantejament, i després un altre, Teva, que és Suro. És la cara B d'Alcarràs. La cara B d'Alcarràs. Com ho veus, això? Per què han sortit, tot i que tu tens que veure amb dos de les tres que dic, eh? Però et puc dir que és casualitat, realment, perquè aquí el Covid ens ha trencat molts esquemes i llavors els calendaris van saltar pels aires i han coincidit pel·lícules que en condicions normals no haurien coincidit. O sigui que jo no crec que hi hagi res planificat. Jo crec que és més... No és un contuberni camperol. No creus que és com les pel·lícules del coming of age, no? D'adolescents i descoberta que sí que hi ha hagut com una, no? Com una moda. Jo crec que no. Però de tota manera jo crec que sí que reflecteixen una necessitat. Hem viscut molt separats del que representava, no? Va començar amb allò de l'Espanya vaciada o l'Espanya vacia, no? Aquesta necessitat de tornar a mirar una cosa que havíem abandonat. No sé. I una mirada molt més realista, perquè no és allò, no és poesia bucòlica, no. O sigui, no és una mirada idealitzada del que representa viure de pallers, ni molt menys. En cap de les tres pel·lícules. Suro, recordo, és una producció de Tono, va estar presentada, va estar als Premis Gaudí, o sigui que és d'aquest any passat, i d'alguna manera és la tornada al camp d'una família i com aquesta tornada trenca o posa en qüestions idees que ells tenien bàsiques urbanes. El que parlàvem abans, la llei del més fort. Jo te l'aconsello, aquesta pel·lícula, perquè és el viatge, diguem-ne, d'uns urbanites que es veuen enfrontats amb la realitat del que és. I és molt cruel, eh? O sigui, és molt cruel, però sí que és... Jo els hi vaig dir que és una pel·lícula... meravellosa, però profundament antipàtica, en el sentit de que toca temes que són... Si no deja de títere con cabeza, no. No. A mi és el que em va agradar el guió, també, perquè reparteix... Estopa per tota banda. Per totes les bandes. Sí. Després, a mi d'Alcarràs també un altre tema que toca i que a mi m'emociona molt és el tema de la família, no? A mi... Ostres... O sigui, la casa dels avis, no? Els besavis, tots hem tingut, crec, quasi bé tothom, la casa aquesta del poble on anaves a les vacances, o el besavi, o l'àvia, i ara me n'adono que és la meva, que vaig... Bé, però anem repetint els rols, no? I segurament espero que algun dia, si arribo a tenir algun net, se'n recordin de la casa de l'Astor i se'n recordin dels estius i de tot el que vam viure... A mi, personalment, em toca molt tota aquesta pèrdua, no? Perquè veus que això s'acaba, no? I d'aquesta pèrdua del nucli familiar, no sé, i això ho he vist al senyar la pel·li, que a molta gent li toca molt, no? D'aquesta pèrdua de quan una cosa s'acaba, no? Quan se't mora l'avi o l'àvia, sempre hi ha un avi o una àvia que era com un pegamento per tothom, no? A la seva casa, i quan s'acaba allò s'acaba i la família és una altra, ja. Fins que algú agafa el relleu de nou, no? I aquesta pel·li a mi em toca molt profundament i crec que a molta gent li toca també per aquesta banda, no? Per la banda de la família. Sí, segurament és... però és la màgia que deia abans, no? D'aconseguir plasmar això sense mistificacions, que és molt fàcil caure en la mistificació. I la Carla aconsegueix separar-se d'això. Un productor, jo diria que la seva feina és... tenim la visió del productor, allò del puro, no? De la cosa americana. Jo crec que aquí el productor és el que fa... És el de la làmpara d'Aladino, és el que fa realitat els somnis dels directors, no? Com vas entrar al món de la producció? Nosaltres ja havíem coproduït amb la productora madrilenya Avalon, que també és distribuïdora, doncs amb ells havíem fet diversos projectes que eren molt nostres, no? Com Els dies que vindran, 10.000 quilòmetres, en fi, Libertat,
Uh-huh. Ara hem fet Creatura amb ells, i ells estaven desenvolupant la pel·lícula de la Carla, perquè la Carla Estiu de 1993 la va fer amb la Barreria del Pierre, que és una altra gran productora catalana, que també el que toca aquesta sí que, a més de premis, guanya pasta. O sigui, també l'hauríem de convidar un dia. I era la productora d'Estiu 1993, Avalon era la distribuïdora, i després la següent pel·li la Carla la va voler fer amb Avalon directament, no? I clar, necessitaven alguna productora a Catalunya i ens ho van... El lògic era que ens ho parlessin. I clar, a mi, clar, és com si et diuen... Bueno, que fa 10 anys, vols el Messi? Pues, no em calgué ni llegir el guió. Dic, on hem de firmar? I vam entrar, òbviament, directament a la pel·lícula. I ha estat un viatge... Sí, els productors, el que fem aquí, almenys en l'àmbit de la producció catalana, no fumem puros. I el que fem és intentar, bueno, per una banda, aconseguir els màxims diners possibles i per crear-li el millor ambient i ecosistema perquè el director pugui fer la seva feina, no? I després, per exemple, nosaltres acompanyem molt els directors creativament, també. O sigui, som molt pesats amb el guió, o sigui, és una cosa que compartim moltíssim. En el rodatge ja tenim un paper molt més executiu, però també s'han de prendre decisions moltes vegades en el rodatge, de coses que no es poden rodar, coses que s'han de canviar. Aquesta pel·li es va rodar a l'estiu de la pandèmia. O sigui, per exemple, a mi hi ha una cosa que em dol, que no sé si us heu donat compte, però el correfocs que es veu... O sigui, tota la pel·li era superimportant, l'ambient de les festes populars, no? Hi havia molt més en el guió. Però clar, va ser l'estiu del Covid on no van haver-hi festes populars i vam haver de fer el que vam poder. A més, teníem un còctel ideal, no? Gent gran barrejada amb nens i adolescents. O sigui, imagineu-vos a l'estiu del Covid rodar una pel·lícula així. I ens vam llançar a rodar-la, però hi ha cosetes que bueno, i llavors aquí a nivell de producció pues, a tu toca prendre decisions. Tranquil, no es nota res. O sigui, de a veritat, mi el correfoc, em dol molt. De veritat, tranquil. No, també volia dir-te tu i dir-vos que la nostra presidenta, l'Isona Passola, volia estar-hi, però l'han cridat de l'Ajuntament perquè li han donat un premi a un director molt estimat, que és el Jesús Garay, i bueno, excusa la seva presència, però que està amb nosaltres. O sigui, hauria vingut aquí a recolzar la projecció d'una pel·lícula com el Canari. I doncs això, doncs els productors acompanyem. Diríem que és l'única peça que està en un projecte, que no està ni el director ni la directora, des del minut zero fins al minut últim. O sigui, nosaltres ara encara estem en aquests moments tornant diners a una cosa que ens van donar d'Europa, passant l'auditoria del Ministeri de Cultura, movent vendes internacionals, o sigui, treballant molt a la pel·lícula, i la Carla ja està amb el seu següent projecte, vull dir, el Carles el té ja, anirà, espero que reculli el Premi Lux de la Unió, esperem, creuem els dits. Però si tots votem, que... si tots anem a la web i allà... Bueno, l'altre dia va estar present... On era? A Can. Hi havia un... Va venir una europarlamentària catalana i em va dir... M'han dit que el país que més ha votat és Catalunya. Dic, bueno, doncs anem bé. Queda temps encara fins a... Sí, crec sembla, que sí, no? Fins a juny, fins sí, a mitjans de juny o una cosa així, no? Doncs... Allà hi havia una pregunta encara. No, un dia de rodatge val... No tinc... O sigui, un dia de rodatge d'una pel·lícula deuen ser... Un dia de rodatge, en prerodatge, uns 60.000 euros. Si arrencar tot això ens costaria... Rodar aquesta festa ens costaria 80 o 90.000 euros. Vull dir, no s'acostuma a fer. No, a veure, és una cosa que surt en el Q&A quan ho parles i te'n recordes, dius, sí, no té, no, és la típica cosa a comentar, no, amb xerrades com aquesta. Bueno. No, que va. Doncs gràcies, ja veus. Vale. Tenim, és a l'horari, gràcies per haver vingut. Gràcies. Ha estat de sorpresa, però que quedes convocat per la pròxima temporada. Sí. Gràcies per venir. Gràcies.